Bona tarda, Dani Pubill. Bona tarda. Vingut a Casa Ferrer Vidal, la seu de la Fundació SICAC i un dels seus espais recuperats. Per nosaltres és com casa nostra, per tant esperem que també la sentis com teva al llarg d'aquesta conversa sobre rumba catalana, sobre aquest projecte que hem iniciat entre les dues entitats, la Plataforma per la Defensa de la Rumba Catalana i la Fundació SICAC, que és la Casa de la Rumba Catalana. I també, evidentment, parlarem sobre el rei indispensable d'aquest gènere musical, que va ser Pere Pubill i Calaf, el teu avi. La missió de la Fundació sempre ha estat recuperar el patrimoni cultural, material i immaterial de Catalunya. Això és recuperar espais i conservar-los, com és aquest, que estaven en desús, abandonats o en risc d'estar-los, per donar-li una segona vida lligada a la cultura i, d'altra banda, també posar en valor aquelles personalitats, entitats i projectes que formen part del patrimoni cultural immaterial del territori català i també de la seva memòria històrica i col·lectiva, com va ser el cas del teu avi, en Peret. Doncs molt bé, la veritat. És un espai maquíssim. La veritat és que penso que ens hauríem d'agrair en general el fet de que CICAC es dediqui a restaurar aquest tipus de localitzacions que són fantàstiques, d'edificis, que a més formen part de la història de Catalunya. I sobretot molt agraït que em convideu una altra vegada a estar aquí amb vosaltres. Com era Peret? Per nosaltres sabem que públicament va néixer el 1935 Sí, senyora. a Mataró i sempre va estar orgullós dels seus orígens com a venedor de teles. Però què és allò que no sabem? Permetem que em faci un matís. Més que com a venedor de teles, ell estava molt orgullós de ser dels corrals de Mataró. El fet de vendre teles era una cosa que a ell no li agradava, perquè la venda que ells feien en aquella època, els gitanos, requeria d'enganyar les persones. I això era una cosa amb què ell no se sentia còmode. De fet, per això volia deixar la venda ambulant. Era una de les coses que volia fer. I crec que això també diu molt del seu caràcter. Era una persona que era molt amant de la veritat, i també era molt amant de la raó. Era una persona que li costava molt donar el seu braç a torçar, no li agradava equivocar-se, ni li agradava fer les coses d'una forma, diguéssim, mediocre. Ell sempre, quan volia fer alguna cosa, havia de ser el millor en allò que fes. I era una persona, a part de competitiva, evidentment, una persona molt dedicada a tot el que li agradava. I jo penso que això va ser una part molt important en la seva forma de fer música. Penso que és una cosa que s'ha denotat perquè ell va estar estudiant, abans de tocar davant d'algú, va estar estudiant sol incomptables hores. Una vegada es va proposar jugar al futbolín, es va tirar dies i dies jugant sol abans de jugar amb ningú perquè no li agradava perdre. I penso que això va marcar molt una miqueta el seu camí artístic. Sempre posar-se el llistó alt va ser la forma de completar tot aquest ensenyament que ell ja havia estat fent des de ben jovenet. Ell va començar a tocar la guitarra amb 8 anys, arrel d'una pel·lícula que va veure, que li va agradar molt. Sortia el Sabicas, que era un guitarrista de flamenc. I arrel d'això va començar a tocar, a més es van unir una sèrie de circumstàncies. Ell va tenir un accident de moto, va estar molts anys, 2 anys enguixat. I clar, no es podia moure, tocava la guitarra, i això li va fer també donar el seu toc personal, el seu caràcter a la música que ell va crear, que és la rumba catalana. A part d'això, era una persona molt carinyosa, tenia molt de caràcter, molt. Quan s'enfadava, havies de córrer. Però jo penso que això forma part també una miqueta de la nostra cultura, dels gitanos en general. Hi ha una dita que diu Roma but robelo, ma but salelo, en romanó, que significa que els gitanos ploren molt però riuen molt. És com que som gent d'extrems una miqueta. I seguint una mica això que deies, quins valors us ha transmès que a dia d'avui encara els porteu a terme i els teniu integrats en la vostra personalitat, que recordes del teu avi o iaio, no sé com li anomenava? A casa sempre, iaio, o depèn de qui li preguntis, noi. Les meves germanes, que són més grans, li diuen noi, per exemple, el noi, perquè era com li deia la meva àvia. Però jo, per mi, sempre he sigut el iaio. I et diria que hi ha alguns valors que, per sort, els hem conservat i els altres que, d'altres s'han perdut, també potser per una qüestió de practicitat i del temps.
no? Vull dir, la gent canvia. Fa 50 anys les dones no podien votar, com aquell qui diu. M'entens? I ara, per sort, no és així, no? I hi ha certes coses que, s'ha d'adaptar, no? És el canvi cultural, l'evolució que fem tots. Però et diria que principalment, amb mi, jo considero un valor la curiositat. La curiositat és una que m'ha marcat molt. Jo he sigut aprendiz de mucho, maestro de nada, o almenys em considero així, però m'ha fet apreciar moltes coses. Ell sempre donava una volta a les coses. Sempre deia que no t'havies de quedar a la superfície, no? No havies de quedar mirant només a veure el sobre de la taula, no, però com està feta, quines potes té, no? I era una persona extremadament curiosa. De fet, jo no sé per què es va dedicar moltes vegades a patentar invents que havia fet. Sí, de veritat. Una de les coses que va fer ell va tenir el primer descapotable que va haver a Espanya, un dels primers, el va tenir ell, i en aquella època no existia la barra antivuelco, és una barra que es posa per seguretat, perquè si volqués, perquè no es xafés el cap la gent contra l'asfalt, no? Lògicament. Doncs ell, abans que s'inventés, es va fer posar una en el cotxe. I com això te'n podria dir mil. Jo me'n recordo una vegada vam anar a comprar un Suzuki Vitara, perquè vivíem a la finca de Mateo en aquell moment, i era un cotxe que li anava molt bé per això, no? Perquè és un cotxe a tot terreny. I el sostre que tenia una capota rígida de plàstic blanc que es podia treure. Però clar, ell en aquella època portava peluca i amb el vent se li aixecava. Llavors li era molt molest, però volia que li donés el sol. I es va fer una placa de metacrilat amb uns enganxes per poder-se-la col·locar i es va fer un techo solar, com els que hi ha ara. Però bueno, a part d'això, et diria que buscar la veritat ha sigut una altra de les coses que ens ha inculcat, que ens ha ensenyat sempre. I també el valorar-nos i l'intentar superar-nos sempre. Ell sempre me deia, mira, els músics són els primers que hem d'avaluar la nostra professió. Per què? Perquè és una professió que és molt passional. És una cosa que has de fer si t'agrada. Si no t'agrada no ho faràs mai. No és com, entén-me, jo he fet comptabilitats i a mi no m'agrada, però ho puc fer. Però tocar sense que em piqui, no ho sé fer això. Això no ho sé fer. I és una professió que nosaltres, com que ha sigut sempre vocacional, moltes vegades els músics, pel fet de compartir-ho, simplement han tocat pel sopar i no valoren les hores que han dedicat, el temps que han dedicat, perquè per a ells no ha sigut feina. Però no és veritat, s'ha de valorar tot això, perquè al cap i a la fi, vull dir, tots els artistes mengem, tenim aquest mal costum. I si no aprenem nosaltres primer a valorar-nos, el que fem és que, clar, acabes veient gent amb un talent excepcional tocant amb un xiringuito per 50 euros. Dius, ostres, no pot ser això. No pot ser. I és una llàstima, la veritat. Per tant, tu parles d'un Peret cap a dins de casa que era curiós, honest, perseverant, i creus que és aquest carisma el que el va fer tenir tant d'èxit a banda del seu talent musical? M'encanta la pregunta. Jo sempre ho dic i ho recalco i em fa la sensació que moltes vegades es perd això al llarg de les entrevistes, de les pel·lícules i documentals que han fet. I penso que és una cosa clau i és la força, el temperament. Dins de la rumba catalana, la rumba catalana és un gènere fàcil, és un gènere fàcil. Si tu et fiques a mirar el flamenc, els compassos que té, les diferents, és un gènere molt complex. I jo penso que per això potser és un gènere que dins dels entesos és magnífic, inclús pels músics, perquè et dona una profunditat que potser altres gèneres més senzills costa arribar-hi. Però al cap i a la fi és un gènere que és difícil de digerir fora d'aquest context. La rumba catalana no. La rumba catalana és transversal a tothom i a tothom li arriba i és un gènere que és fàcil. Però té aquesta força que per mi també té el flamenc, que és aquest temperament. I clar, el meu avi de temperament n'anava sobrat, precisament. I de lo que em queixo moltes vegades quan veig gent fent rumba, hi ha molta gent que diu que les rumbes són unes palmes i una guitarra i tal, i és veritat, o sigui, és el so característic, no? És com si tu toques country i has de tocar un banjo, no? Si no, és com que li falta alguna cosa. Però el que de veritat fa que sigui rumba
és la teva forma de sentir-la. I una de les coses principals, primordials, és la força que té. Jo penso que el que va fer arribar al Moabi on va arribar, a part d'aquestes característiques, la perseverància, el seu sempre buscar la veritat amb les coses, la seva curiositat per altres estils de música, que va ser el que va fer que fusionés diferents estils per crear la rumba. A part d'això, penso que va ser el seu temperament. El seu... estic aquí i és abrumador. O sigui, tu veus un concert d'ell i el veus tocant la guitarra. Jo me'n recordo, tenia vora 80 anys, estaven tocant. Ell no podia tocar tot el concert, pobret, perquè estava... A més, sempre va tenir, des de fa molts anys, un emfisema pulmonar, molt greu. Però el veies tocar i pensaves, és que no hi puc, no hi puc, amb la seva força, no. I clar, això és una cosa que a la gent li té que arribar. A la gent li té que arribar. I a part d'això, doncs, evidentment, també el seu positivisme. Penso que això és molt important. Ell sempre ha sigut una persona que ha tingut, bueno, les dues vertents. Ell sempre m'ha dit, mira, la vida és una merda, em perdó de l'expressió. No, vull dir, vens aquí, has de treballar, has de patir, has de tal... Diu, però que estàs aquí? Fes tot el que puguis per estar bé. Gaudeix, no? No és allò de si ens toca ballar, doncs ballem. Sí. I tu creus que el gènere de la rumba catalana segueix connectant a l'actualitat amb la societat com en els temps del teu avi? Igual no, et seré honest, igual no, perquè el que dèiem abans, tot canvia. Passen els anys, estem parlant de l'any 1960, estem al 2025. Però hi ha una essència dins de la rumba que penso que aquesta és la que de veritat fa que la gent, quan l'escolti, s'aixequi a ballar, gaudeixi, se li dibuixi un somriure a la cara, perquè és el que dèiem, és un gènere que arriba. El que passa que moltes vegades queda diluït dins d'altres coses, moltes vegades es fa per fer. A ell li molestava molt el terme d'una rumbita, deia no, diminutiu no, és una rumba. De fet, la paraula, l'origen del gènere en si, el cubà ja estem parlant, rumba és anar de festa. S'ha de gaudir d'aquesta manera. A mi m'agrada molt quan em trobo gent a concerts i coses que em diuen ostres, jo és que he crescut amb això, saps? Jo ho sento i em recorda quan era petit, el meu pare em posava a la ràdio i em posava a ballar i em feien festes i em feien... Saps? I gent que em diu que és la banda sonora de la seva vida. Per mi això és... Vamos, o sigui, clar, és tot un orgull, de veritat. I intentar continuar amb això, intentar perpetrar que no es perdi la rumba. Evidentment, de la rumba catalana, igual que d'altres gèneres, han sortit molts gèneres diferents, artistes increïbles que han fet el seu propi estil, però a mi m'agradaria que aquesta rumba del paret no es perdés, que se seguís mantenint l'essència de la rumba catalana més enllà de tota la diversitat que hi ha. Seguint el fil del que dius, a la teva família, l'únic que segueix sent músic ets tu. Malauradament és així. I aquest llegat tan gran que va deixar el teu avi és quelcom que pesa o que t'inspira? Diria que sobretot és pes. Jo sento molta responsabilitat. A mi m'ha costat molt, et seré honest, deixant de banda l'humilitat. La veritat és que tocant la guitarra m'hi sento capaç. M'hi sento amb el sentit de dir, estic fent un honor just a la figura del meu avi, a la seva memòria, a la seva forma d'entendre la rumba. Però a mi posar-me davant a cantar m'ha costat moltíssim. Moltíssim, perquè jo soc conscient que la meva veu... El meu avi tampoc va ser mai un gran cantant, però tenia un carisma i una personalitat a l'hora de cantar que és inemulable, o sigui, és una passada. I a mi personalment em costa molt posar-me a cantar, però sí que és cert que, me n'adono que la forma de perpetrar-ho és aquesta i que, vulguis que no, l'essència de la rumba és que no puc evitar-ho, és que em puja, vull dir, la tinc, i això és el que intento transmetre també a la gent, no? Llavors et diria que sobretot és una gran responsabilitat, és un gran pes, a mi em fa molta il·lusió quan la gent em diu ostres, que bé,
tan colzut sembla que senti el teu avi, penso, mare meva... però em fa molta gràcia. I a la part també et diré que és un plaer el poder rebre tot aquest carinyo de la gent, que no va a mi, perquè a mi no em coneixen de res, sinó que va directament al meu avi, però que és com el fil conductor, no? I em fa molta il·lusió això. La veritat és que és una cosa que em plena moltíssim. Vaig estar a València, fa uns anys enrere ja, quan van treure el disc pòstum, que vaig fer la producció jo, i va venir una dona de 200 quilòmetres de distància només per conèixer-me a mi, perquè li escrigués uns discos per les seves amigues, li dediqués i tal. I em va fer moltíssima il·lusió. La veritat, vaig pensar, ostres, tu, imagina't que gran és el que els ha fet sentir el meu avi amb aquestes persones, que li tenen un carinyo sense haver-lo conèixer, o sigui, sense haver-lo conegut, que em venen a conèixer a mi, saps? Que sóc el seu net, o sigui, és com... Em va semblar tremendo. I igual que ella, doncs em trobo amb molta gent així, per sort. I és una cosa que em plena molt, o sigui, em compensa, el pes moral, diguéssim, de portar el llegat amb la repercussió que té positivament en mi. Bueno, això també és el que té la rumba, no? Aquest llegat entre generacions i que ha unit doncs, la generació del teu avi i ara la teva. Totalment. I la rumba que tu fas té aquests trets que tenia el teu avi o has construït tu el teu llenguatge musical propi? No, la veritat és que no. És una que m'he plantejat moltes vegades perquè jo tinc influències musicals diferents de les que tenia ell. Ell venia molt del flamenc i li agradaven molt els ritmes afro. I aquesta va ser bàsicament la seva unió, junt amb el rock i de més, que eren els gèneres que en aquell moment més o menys eren accessibles, que costava, ojo, perquè no era tan fàcil, però eren més o menys accessibles per la gent. En el meu cas hi ha altres gèneres que m'agraden. A mi m'agraden molts gèneres, però jo si tingués que dir-te a mi el meu estil, doncs a mi m'agrada molt el funky, per exemple. I jo que sé, un dels meus cantants preferits és Luis Miguel, que home, si ets una mica músic t'ha d'agradar per força, perquè és que és espectacular. Però bueno, traient això a part, la qüestió és que les meves influències són diferents a les que tenia ell. Llavors, moltes vegades m'he plantejat intentar... A veure, és impossible no posar una mica de tu, no? Però és que el que poso de mi és el que ell tenia, a veure si m'entens. Però podria posar una mica més. A vegades m'ho he plantejat moltes vegades, però trobo la necessitat de recalcar una mica el que és el seu estil, perquè em fa la sensació, amb el que escolto, que més enllà de la influència clara que té amb moltíssima gent, la seva essència, tal com jo la conec, no la perpetra ningú. Llavors em veig, com que sóc, diguéssim, el tronc de l'arbre, em veig una miqueta amb l'obligació de continuar el seu estil, que no vol dir que jo puntualment pugui fer alguna cosa particular, no? De fet, estem pensant treure una cançó inèdita que tenim, una versió en català d'ell, i m'agradaria fer una col·laboració perquè a vegades costa arribar a la gent jove. I ho dic jo que tinc 34 anys, tampoc és que sigui gaire gran, però entenc el que vull dir-te. A vegades costa perquè la influència musical, el panorama musical ha canviat moltíssim. Però a vegades has de buscar una miqueta una forma d'entrar-hi, de donar a conèixer a gent que potser no ha tingut l'oportunitat, aquesta essència del gènere. I potser és més fàcil arribar-los per certs camins. I estàvem valorant el fer aquesta cançó, que tinc les veus del meu avi, estar-hi jo i col·laborar amb un grup català que fos més proper a la gent d'avui en dia i acostar també a les noves generacions aquest estil. Sobre el que parlaves de les influències, creus que el teu avi va influenciar i influir en l'art d'altres cantants contemporanis de la seva època? Perquè hi ha hagut sempre una disputa molt oberta, no? Qui va ser el creador de la rumba? Per nosaltres el rei indispensable sempre ha sigut Peret i suposo que per vosaltres també, però tu creus que va haver-hi influències? Et dic, una vegada més et diré, traient la humilitat a part i tot això, siguent honest, vull dir, a títol de músic, per exemple, un dels noms que sempre reverbera és el Pescadilla, és una música excepcional. Et diria que com a cantant era més virtuós que el meu avi, sobradament, i era un guitarrista excel·lent, era un molt bon músic.
però ell em sembla que s'ho prenia més com una festa, tot plegat, que com una professió. I sempre era propens a deixar-ho, no? Quan va estar amb la Lola Flores, ell sempre va passar una mica més de segon pla per voluntat d'ell, perquè era un tros d'artista aquest home. Però la realitat és que si tu te'n vas a la societat d'autors i preguntes pel Paret, et diran que té gairebé 200 cançons registrades de titularitat seva. I, sin embargo, el pes que no es va animar mai amb això. Ell feia la seva pròpia interpretació de les cançons, però no. Llavors, què passa? Que en tot això sempre hi haurà disputa, perquè una prova fehaent del que és impossible. I sí que és veritat que les influències que tenia el Pesca eren molt similars a les que tenia el Moavi. Vull dir, és que és indiscutible, perquè és que era la música que els agradava als gitanos en aquella època. Vull dir, un estava a Gràcia i l'altre estava al Raval, vull dir, tocant amb l'altre. Era la música que es feia. El que passa que, per mi, i el Moavi va ser el que va imprimir aquesta professionalitat i va fer que el gènere tingués una cohesió. Evidentment, ell no es va inventar tot de zero, perquè això és impossible, ningú s'inventa res de zero, sempre parteix d'algun punt. Però el que de veritat va donar forma a la rumba catalana i el creador, si li preguntes a Esgai, la societat d'autors és el Paret. Vull dir, això, qui ho vulgui discutir, que ho discuteixi, però no en treure res. Em sembla que és innegable. A part d'això és que la influència en el panorama musical general que ha tingut el Paret no ha tingut cap artista del gènere. Vull dir, i això és com dir, no sé, és com dir, a veure, la cuina no la va inventar el Ferran Adrià, evidentment que no, la cuina catalana, però evidentment un símbol de la cuina catalana és el Ferran Adrià, és indiscutible, i és un pioner en la seva forma de fer la cuina. Tots els altres que han vingut després, és que han tingut que aprendre d'ell. És innegable, és innegable. Per mi el Moavi va influenciar moltíssims artistes, de fet si parles amb molts artistes estudiant, sobretot molts artistes d'estils més urbans, no sé per què ha quedat més amb aquest gènere, però jo recordo, per exemple, una entrega de premis que vam fer, que el vaig acompanyar, li van donar la medalla d'or a les Belles Arts. En aquell any, en aquella edició, va estar també Alejandro Sanz i David Bisbal. I jo, Alejandro Sanz, sempre he sigut un músic que he admirat moltíssim, perquè és que és un tall de músic, més enllà de la popularitat que hagi tingut, ja parlant musicalment. I quan vaig veure que aquest home s'acostava al Moavi, li deia: Peret, maestro, ¿qué tal? ¿Cómo está? Qué gusto verle. Clar, jo per mi sempre he sigut el meu iaio. Jo he pres veritable consciència de qui era en moments puntuals com aquest i a partir d'aquell ja no hi fos, la veritat. I això, i que després ens volgués convidar a dinar, vamos a comer con David, porque no se viene, tal. I per mi va ser un xoc de realitat, m'entens? I en canvi, també tenies l'altra vertent. Ell estava sentat als Tres Tombs i s'acostava algú a parlar amb ell, agafava una cadira i jo pensant: home, però què estàs fent? I el meu avi tota la paciència que no tenia a casa, la tenia amb la gent. Era impressionant. I per mi això també ha sigut una de les claus del que ell ha arribat i a l'èxit que ha tingut, que sempre ha sigut una persona extremadament accessible. Ell ha viscut sempre als mateixos barris, s'ha mogut sempre amb la mateixa gent, no ha canviat mai la seva forma de ser. Si ha canviat ha sigut, evidentment, com tothom aprèn, però entén-me el que vull dir. La seva essència com a persona ha sigut sempre la mateixa. I crec que això ha fet que arribés a molt, tant a gent de peu com a artistes. I creus que per ell arribar a aquest panorama també internacional i accessible per a tothom era el seu gran èxit o ell considerava l'èxit d'una altra manera? És una bona pregunta. M'ho faràs pensar, ara, això. Era una persona, saps què passa? Que el Moavi era una persona amb moltes capes i ell tenia un orgull i un ego bastant important. A ell li encantava que li diguessin el bé que feia les coses. Però jo entenc que qualsevol persona que tingui ambició li agrada que li reconeguin les coses que fa bé, que és lògic i que és sa i bo en certa mida. I a ell li agradava molt. Jo penso que en cert moment sí, el va planar molt això, el va planar molt. Però
però crec que més que el gran èxit, em sembla que amb ell el que li feia sentir millor era la personalització d'aquest èxit, no el que comportava, no el fet de dir, oh, és el Peret, sinó el fet de que la gent gaudís amb el que ell feia, que disfrutés realment el seu estil de música, que la gent s'ho passés bé i que a més després es sentissin en la confiança de poder conversar amb ell i dir-li. Jo penso que és una unió de les dues coses. Per ell sempre, evidentment, fer una cosa i fer-la bé era sempre el planava, saps? El posar-se a fer alguna cosa que li sortés bé. I el millorar, però també et dic que una de les coses que sempre va dir, de fet està amb el llibre de Joan Puigcercas, amb la biografia que va escriure d'ell, una de les coses que va dir és que ell va començar, li agradaven molt les motos, de jovenet, després de l'accident ja va dir s'acabó, però de jovenet li agradava molt. I va començar, no recordo els models, però amb una moto molt petiteta, que era com una espècie de bici amb un motor petit, fins que es va anar podent comprar cada vegada una moto millor. I finalment va tenir la que ell volia tenir, que va ser amb la que es va pagar el cop. Però ell va dir que realment no era en si el tenir la moto el que li feia il·lusió, sinó tot el recorregut d'arribar fins allà. L'emoció que es viu mentre tu vas fent, vas veient que va pujant, vas veient que vas aconseguint el que proposes, i això crec que és, de veritat, el recorregut, és el que es gaudeix. És com tot, a tu quan et fan un regal, si, ostres, m'invento, vull canviar el portàtil, vull un MacBook Pro, regalat, que bé, fa il·lusió, evidentment, però no té el mateix gust que si te l'has guanyat tu. No és el mateix. I penso que això també és una cosa que s'hauria d'anar inculcant amb tots els nens, que moltes vegades es deixa de cantó. El mòbil ho recalcava molt. En realitat sí, necessitem no representació, perquè nosaltres ens poden representar, i hi ha molts gitanos que es dediquen a això, però sí més visibilitat. Això sí que penso que és necessari, que se'ns doni, i en especial als gitanos catalans, perquè moltes vegades el que es fa més viral és això, Gypsy Kings, que n'hi ha de gitanos que són així, evidentment, però vull dir, no és el més habitual, i en especial aquí a Catalunya, la veritat, portem molts anys i tenim una cultura més integrada, potser més similar, guardant les distàncies, no? Però potser més propera a vosaltres que potser els gitanos que són d'Andalusia o d'un lloc així, no? I això també estaria bé. Sí que penso que la rumba catalana és un gènere que és bandera dels gitanos catalans, això sí que ho penso, i penso que hauria de seguir sent-ho, no? Perquè, bueno, per una cosa bona que fem i se'ns reconeix, no, doncs estaria bé que nosaltres haguéssim sent símbols. Fa no gaire el Cicus Carbonell de Sabors de Gràcia em va passar un cartell d'una espècie d'event que feien de rumba catalana, i ho feia alguna entitat pública, un ajuntament, alguna cosa així. I tu mires el cartell i no hi havia ni un sol artista gitano. O sigui, evidentment tenien que haver-hi paios, no? Però, hòstia, estiguem els dos, no? I com a mínim un representant de la nostra ètnia, de la nostra cultura. I són aquestes coses que se segueixen fent, que moltes vegades els polítics fan, sí, rumba catalana, vinga, va, i ja està, i que no hauria de ser així, no hauria de ser així. Bueno, per això és important que hi hagi projectes com la Casa de la Rumba Catalana, que és un acord entre la Plataforma per la Defensa de la Rumba Catalana i la Fundació. I com vau rebre aquesta notícia que hi havia la idea de fer aquesta iniciativa per també posar en valor aquest gènere musical i en part també donar aquest recolzament perquè aquest gènere sigui reconegut com a patrimoni cultural immaterial de la UNESCO? Total. A més, em sembla una forma increïble de donar a conèixer la història, de veritat que la gent que vulgui descobrir el gènere intrínsecament amb la seva essència, que ho podrà fer i podrà veure tota l'evolució que ha tingut, tota la història que té, que és molta més de la que la gent es pensa. I a més el fet de poder col·laborar amb ECICAC per aquest projecte i tenir un lloc emblemàtic a dins de Barcelona, que és la ciutat mare de la rumba catalana, em sembla imprescindible i em sembla que és un projecte essencial i a més primordial per poder impulsar la rumba a que sigui patrimoni material de la humanitat. I a part d'això,
perquè la gent se segueixi apropant a aquest gènere, no? Que passin les generacions i que no es perdi, que sigui un gènere típic i que sigui un gènere estimat com és el flamenc o com és qualsevol altre, no? I a part d'això, nosaltres en el primer moment que vam rebre la possibilitat de fer-ho, que vam tenir aquesta notícia, tots ho vam veure com algú que sí, evidentment s'ha de fer, no? I a més algú que vivim amb molta il·lusió des del principi del projecte i que esperem que es pugui dur a terme properament. I com us l'imagineu, aquesta casa? Ui, és una bona pregunta. Mira, jo me l'imagino com una miqueta el que és la rumba, no? Un lloc proper en el que et sentis com si estiguessis de veritat a casa teva, que sentis l'hospitalitat que tenim els gitanos, no? Que és una cosa molt bona que tenim, que és que les portes sempre estan obertes i si algú té necessitat, doncs vine i passa i què vols que necessites? Tu no et presentis mai a casa d'un gitano i portis una ampolla de vi perquè et dirà, què portes? Si estàs a casa teva, m'entens? I una miqueta que tinguin aquesta sensació de proximitat i també m'imagino un espai on es visqui la rumba, on miris per tot arreu i veus una guitarra del paret i puguis veure els seus premis i puguis tenir una bibliografia a la que consultar, puguis tenir concerts en directe i a més que es toqui, perquè la rumba és un gènere de música, vull dir, s'ha de tocar, que es toqui la rumba, que s'ensenyi el que és la rumba, que la gent ho aprengui també i que a més sigui una forma també d'aproximar-se, el que dèiem abans, a la cultura dels gitanos catalans. Per mi seria ideal, per exemple, que fessin l'Escudella i la Cardolla, que la fessin les de les gitanes, que és la nostra forma de fer-la, perquè és el nostre plat preferit. Clar, aquesta és la idea, poder fusionar aquestes cultures i oferir tot un ventall d'activitats i gastronomia gitano-catalana perquè la gent i la ciutadania també s'hi senti representada i sàpiga que això forma part de Barcelona i d'aquí. Meravellós, perquè a més jo penso que nosaltres els gitanos hem tingut un impacte important dins de la cultura, vull dir, amb el vocabulari et dones compte, no? Vull dir, hi ha moltes paraules que són dels gitanos, no? Els pinrels, el halà, no? Vull dir, són paraules que són gitanes i estan dins del vocabulari comú. Vull dir, penso que i crec que Barcelona al moment en què ja posen a un gitano català a fer la clausura dels Jocs Olímpics també se sent orgullosa d'aquesta part seva i penso que això ha de tenir una representació física en un lloc on la gent ho pugui veure, pugui aprofundir i ho pugui viure. I penseu que Paret n'estaria content i orgullós de saber que s'està duent a terme aquesta casa? Molt, a ell sempre li ha agradat tot això. Ell, de fet, qualsevol reconeixement que se li fes, això per descomptat li agradava, però a més que fos una cosa així, que fos un museu on la gent pogués estar a prop, pogués veure, pogués informar-se de tota la història de veritat de la rumba catalana, perquè hi ha molta gent que expliquen coses que no són, molta gent. Per arrimar l'escola sobera, hi ha molta gent i al final el que fan és desinformar o malinformar la gent i no està bé, perquè tota la gent té que tenir el seu lloc, tothom que està col·laborant, i moltes vegades hi ha noms que es perden i crec que això a ell li agradaria molt, que de veritat tothom tingués el seu lloc, el que deia un gran amant de la veritat, que tothom tingués el seu lloc i que se li fes un reconeixement a un gènere que ell va fer per compartir amb els altres. Si m'haguessis de donar un argument per què la rumba catalana ha de ser reconeguda com a patrimoni cultural i immaterial de Catalunya, quin seria? Quin seria? Per mi el més fàcil de tots, és que la rumba és un estil de música que és transversal a tothom. És un estil de música que li pots posar a un nen que li agrada, que li pots posar a un francès i s'ho passa bé, que te'n vas a Alemanya, fas un borriquito i el mòbil va vendre 100 milions de còpies, el va tenir que gravar en alemany. Vull dir, és un gènere que arriba a tothom, perquè és un gènere que dona força i alegria. I la vida ja és prou complicada com perquè les coses que ens donen i ens fan bé i ens fan gaudir, ballar i disfrutar, que no tinguin el lloc que es mereixen. A més, és un gènere que, malauradament,
hi ha pocs músics que segueixin perpetrant, hi ha molts influenciats, però l'essència de la rumba i la història de la rumba penso que es mereix tenir també aquest reconeixement i com a únic gènere urbà nascut en el segle passat, penso que ha de tenir el seu lloc dins de la història de la cultura. I per acabar l'entrevista i per continuar aquest dia, quina cançó del teu avi recomanaries? Ostres! A casa o Molt bé. que potser no sigui tan coneguda i us cantava només en privat? M'agrada molt això. Mira, et diré, si em permets, te n'en diré més d'una. Et diré una que per mi és de les més preferides d'ell, que és Vieja Guitarra. És una cançó que la veritat et diria que és el més apartat que feia ell dins del gènere de la rumba catalana, però que per mi és una obra d'art, perquè és el que sí té és l'essència aquesta de força i potència que es transmet. I et diré que una altra que aquesta sí és bastant coneguda i que jo penso que és molt important pel missatge que dona, és la de «Es preferible reír que llorar». A més és una frase que deia molt petitet, pobret, i que penso que és veritat, que en aquesta vida el que comentàvem abans, ja t'endús bastantes bufetades, doncs com a mínim intenta estar bé. Té una altra cançó que diu «La vida son 4 días, de los 4, 3 nublados, procura estar levantado si amanece soleado». Te'n diria 1000, la veritat, però per mi aquestes dues defineixen una, la que a nosaltres ens agradava més, potser, a nivell de casa, i l'altra, la que penso que s'hauria d'aplicar a tothom, que és una lliçó de vida que tothom s'hauria d'aplicar. Doncs, Dani, moltes gràcies per aquesta entrevista. A vosaltres. I seguim endavant amb la Casa de la Rumba Catalana. Això sí. I amb aquestes cançons que ens has comentat del Paret. Per descomptat, això, mentre em quedin forces a mi, dono per fet. Moltes gràcies. A tu.